Joies Baule i Càfir, diàlegs amb Picasso, és una mostra en col·laboració amb el Museu Picasso, arrel de l'exposició Picasso i les joies d'artista. Aquesta mostra s'articula al voltant del concepte de primitivisme, un primitivisme vinculat a l'art Baule. Com veiem aquí, aquest conjunt de joies del tresor familiar, sempre d'or, i un primitivisme vernacle vinculat més a l'art iber, al Mediterrani i a les anades i tornades de peces, d'objectes de comerç que influencien tant a l'Occident com a l'Orient. Les joies de la cultura càfir serien una evocació d'aquestes anades i tornades i amb l'exposició volem posar en valor la nostra col·lecció de joies i al mateix temps establir un diàleg amb Picasso. Amb aquesta renovació del llenguatge formal, amb el trencament de la representació naturalista, que va suposar un impuls de l'art modern. Buen día, me llamo Manon Le Caplin y soy la cocomisaria de la nueva exposición que está abierta en el Museo Picasso y que se titula Picasso y las joyas de artista. Esta exposición es un proyecto sorprendido y original. Es un proyecto que nunca se ha hecho, es la primera vez que se hace una exposición sobre las joyas de Picasso. Y es un proyecto singular, ha requerido mucha investigación y mucho trabajo, claro. En esta exposición hemos querido destacar algunas características de las joyas de Picasso y la primera de estas características, claro, es el lado más íntimo. La joya, tan como en el primer sentido de la palabra, la joya que se realiza, pero también la joya que se representa, es un elemento fundamental en la obra de Picasso.